Les sales de cinema es neguen a deixar-se morir per la crisi. Es busquen contínuament alternatives i noves campanyes. L'última, els dimecres al cinema, per tan sols 3,90 €. Avui coneixem alguns negocis i emprenedors que en temps de crisi s'han hagut de reinventar. En molts casos, col·laboracions fa un temps impossibles s'han convertit en essencials. Amb més de 400 anys d'història, el Gremi de Fabricants de Sabadell busca noves oportunitats. Ara ha creat una fundació i amb això vol seguir oferint un bon servei i impulsar la formació. Sant Cugat s'ha convertit, com molts altres llocs, al destí de molts estrangers. Avui coneixem alguns casos i com és la seva adaptació. Benvinguts a la Setmana del Vallès Occidental. Avui comencem parlant dels cinemes perquè aquests intenten reconquistar els espectadors amb atractius descomptes en el preu de les entrades. Una estratègia que ja comença a donar els seus fruits quan només porta 3 setmanes en funcionament. Els responsables dels cinemes asseguren que han incrementat el nombre de públic en un 50% i que ara venen més joves que abans, tot plegat gràcies a la campanya Els dimecres al cinema, amb entrades a 3,90 €. A Terrassa, el cinema Catalunya també s'hi ha sumat a aquesta iniciativa, així com altres cinemes del Vallès. Avui començarem i coneixerem també un cinema diferent a Cambrils. És dimecres i l'Alba ensenya orgullosa la seva entrada al cinema, un fet que no seria excepcional si no fos perquè l'Alba fa 2 anys que no ve. El motiu respon a l'alt preu de les entrades. A campanya, els dimecres al cinema, per 3,90 € ha fet canviar la seva dinàmica i la de moltes altres persones que no venien per qüestions econòmiques. Des de fa un temps va pujar al cinema i les descàrregues a casa és molt més fàcil, pel tema dels diners. També no és només l'entrada, sinó el que compres dins, begudes, tot això. I bueno, ara amb aquesta campanya penso que vindrem una miqueta més. Perfecte. Sí, perfecte, perquè ens agrada venir al cinema i bueno, de poc és que tinguem aquí encants recursos, però bueno, està molt bé això que venir aquí entre setmana també. Ja tocava que baixessin els preus. Sí. No sé, potser el cine també està una mica baix l'influència del low cost i de totes les coses que han de ser una mica més barates, perquè lògicament la crisi doncs, és el que és i afecta totes les butxaques. Doncs jo diria un cop a l'any, bueno, és que depèn, però ara que amb aquests preus tan baixos, doncs aquest any ja he anat dos cops. Segons els responsables dels cinemes, la gent jove i la gent gran són els espectadors més atrets per aquesta campanya. Una estratègia comercial que neix de l'èxit de la Festa del Cine del passat mes d'octubre i que té l'objectiu de fomentar l'assistència a les sales davant el descens constant de públic en els últims 10 anys. En molts casos, aquesta iniciativa ha fet incrementar en un 50% el nombre d'assistents. Abans, els dimecres, teníem gairebé unes 200 persones. I ara, amb el 3,90, arribem ja a les 400 persones, que això és bo. Un context en el que ens trobem cinemes com el Palace de Reus, que necessiten digitalitzar les seves sales, però no poden assumir el seu cost. Si no aconsegueixen finançament, hauran de tancar. Però de moment han baixat el preu de les entrades fins a 3 € per intentar captar clients. Si a nosaltres ens treuen totes les pel·lícules de 35, tindrem que plegar en 2 o 3 mesos, però si van aguantant, suposo que aquí a l'estiu ja haurem posat totes les digitals. Qui també s'ha adherit a l'oferta dels dimecres al cinema és l'Espai Rambla de l'Art Cambrils. Reconvertit en espai cultural, l'antic cinema de Cambrils va tornar a obrir les seves portes el passat mes de desembre. En aquest espai, però, el preu de l'entrada també és més baix i els dilluns i els dimecres es pot anar al cinema per 3,50 €, una xifra reduïda que s'emmarca dins la política de preus d'aquest projecte innovador. El que creiem era que la sala de cinema havia de ser un espai multidisciplinari on no solament hi trobessis alguna pel·lícula i que te l'expliquessin i que hi hagués una oferta variada. Aquest era el concepte que estàvem veient d'alguna manera contraposat, que no antagònic, però no antaposat i no en contra del que és doncs, el cinema clàssic, de que entres, et donen una entrada, veus una pel·lícula i te'n vas. Volíem que fos algo més de que hi hagués una relació entre l'exhibidor, la sala de cinema i el públic, de més coneixement i de més escoltar què vol el públic. Llibreria especialitzada en cinema, petita sala d'exposicions o sopars de cinema amb debat. Aquests són alguns dels continguts que ofereix el Rambla de l'Art,
un nou espai que ofereix més que cinema i que atreu també a un públic més exigent. Me parece una idea fenomenal, brillante, es decir, apostar por un sitio de estas características donde podamos disfrutar de exposiciones, de gente que se pueda dar a conocer. Y bueno, el cine, los precios además es que son unos precios totalmente asequibles. La posibilidad de, en fin, de una vez al mes tener el coloquio con un crítico, pues me parece que apostar por esto es una idea brillante. Un altre dels atractius de l'espai és la seva oferta de cinema en versió original. Sembla molt bé aquest espai, sobretot perquè fan pel·lícules, encara que potser sigui a vegades una setmana més tard o així, molt interessants. L'oferta en versió original també és una cosa que m'agrada bastant que em facin de tant en quant alguna. He vingut amb algun parell. Si no les fessin aquí en versió original o l'hagués acabat veient al cine en versió doblada. El que sí que veiem claríssim, que a Tarragona i passa a molts més llocs de Catalunya, d'Espanya, no hi ha la suficient oferta de versions originals. Llavors vàrem veure que aquí havia de ser un lloc on podíem fer aquesta provatura i que pogués funcionar. De fet, no és fàcil i estem veient doncs, que la gent ens valora molt que fem aquest tipus de programació, però tampoc no ens venen arriuades a veure les pel·lícules en versió original, doncs perquè portem una rèmora de molts anys de que no hi ha costum de veure pel·lícules en versió original. Però el ser una sala petita amb uns costos més controlats doncs ens permet seguir batallant doncs, perquè la gent doncs, a poc a poc s'acostumi, valorin les pel·lícules en la versió original i ens vinguin a veure aquí al cinema. Tot i que de moment les xifres d'espectadors milloren lleugerament, les sales de cinema encara tenen un llarg camí per recórrer. Serà després de Setmana Santa, amb la finalització de la campanya, quan es podrà fer balanç. Reinventar-se en temps de crisi podria ser el titular en aquests temps, i és que hi ha negocis que s'han hagut de reinventar i de renovar per no veure's obligats a tancar. D'altres han vist la crisi com una oportunitat per aventurar-se en nous negocis i molts d'ells han buscat la col·laboració on abans hi havia competència. Avui parlem de negocis en temps de crisi. L'actual context econòmic que ha fet que moltes persones, fins fa poc amb una feina estable, s'hagin hagut de reinventar. Alguns petits negocis han vist com formes de funcionar vàlides fins al moment ja no els asseguraven la subsistència. El celler de Matadepera n'és un exemple. Originàriament va ser un negoci familiar de menjars per encàrrec. Va passar a mans d'en Lluís, que començà a oferir als clients cuina creativa d'autor, aconseguint el reconeixement d'una estrella Michelin. Amb l'arribada de la crisi van veure com tot allò pel que havien lluitat amb tant d'esforç no es podria mantenir gaire més temps. Va passar d'omplir pràcticament tots els caps de setmana a fer dies pues, de 4 o 5 taules només. No? Aquí van influir pues, diversos factors. No? El principal, un dels principals va ser que la clientela que havia crescut amb els 30 anys que jo havia portat al negoci es va fer gran. I després vam haver que buscar alguna idea doncs, per captar doncs, els fills d'aquelles persones que havien vingut. No? I vam començar doncs, amb el tema doncs, de les tapes. I la veritat que ens va sorprendre, vull dir, la bona acollida. No? Perquè, doncs, esclar, era com augmentar doncs, la base de la clientela amb un 300%, no? Perquè podien venir pues a sopar pues, els pares, els fills i els nets, pràcticament. No? A banda del tipus de menjar, els hàbits del client del restaurant en general també han canviat i han obligat els negocis a adaptar-se a les noves circumstàncies. Els hàbits també han canviat perquè allò d'un sopar, d'un primer plat, un segon plat, un postre, ja ha passat una mica a la història i el tema pues, de compartir ha sigut molt més atractiu, sobretot per la gent jove. Continuem fent cuina creativa amb les tapes, però pues, a un preu pues, mitjà al voltant de 25 euros. El que passa que després pues, s'ajunten, pues, si es prenen uns gin tònics, el que sigui, pues, tot fa sumar pues, una miqueta. No? Els horaris també se'ns han allargat, és una mica per això que deia de treballar més per guanyar bastant menys, però ens considerem afortunats en aquest sentit. Un altre negoci de restauració és el que el Cisco i el Manolo tot just acaben d'inaugurar. Es tracta del bar del Centre Cultural del barri de Sant Llorenç. Tots dos portaven anys a l'atur, provinents de dos sectors molt castigats per la crisi, l'automoció i la construcció. Ni un ni l'altre havien treballat mai en un bar. A mediados de 2008 en paro y bueno, pues echando currículum, pasándolo mal, en manos de asistente allá al final y bueno, nos enteramos que esto se le acababa el contrato al señor que había
Y bueno, hicimos el proyecto, los pasos adecuados y nos lo aprobaron. Y pues venga aquí a trabajar aquí. A més de guanyar-se la vida, obrir el bar del centre s'ha convertit en un projecte personal engrescador, ja que històricament el centre cultural i el seu bar eren un punt neuràlgic del barri. El que ells voldrien és recuperar aquesta funció social i de cohesió que el centre complia abans. A mi me gustaría que aquí la gente fuera partícipe de aquel servicio que está pidiendo y que se moviera, porque esos fueron así los orígenes. Y a mí me disgusta mucho ver a niños por aquí sentados o que entren aquí y no sepan qué hacer. Entonces, bueno, tener ajedrez, tener, bueno, actividades dentro de lo que se pueda, ¿no? Y este es el cometido que la vida que yo pueda, junto con la dirección del centro, pues a ver cómo lo podemos llevar, ¿no? Todo eso se había perdido. Uh-huh. O sea, esto era un negocio, no había ninguna relación, o sea, cuando es todo común, ¿no? El centro de arriba es común con esto, todo eso se había perdido. Esto era un negocio simplemente, venga, a sacar dinero, esto, lo otro, y ahora pues vamos a intentar que no sea así, que sea pues la cafetería o el bar de aquí del centro, donde la gente que va a hacer montaña, que se reúnen en reuniones de montaña en el Rocódromo, que vengan aquí también, y seguir con lo que era, ¿no? Alguns projectes empresarials han hagut de col·laborar entre ells per tal de sobreviure. En aquest cas trobem l'empresa terrassenca La Carmanyola Picant, creada ja en època de crisi i que des del principi va creure necessari trobar aliats per sortir-se'n. El plus de La Carmanyola Picant bàsicament és que som catalans, etiquetem en català i, a més, que estem fent coses diferents, com per exemple la cata secs. Però noies, anem a fer el còctel afrodisíac i farem el gin tònic trempat. Per què li diem trempat? Perquè el farem amb gingebre, que és una arrel que prenien els indis allà a Sud-amèrica. El farem amb tònica catalana, que està molt bona. Amb la crisi, doncs, el que hem vist clarament és que hem de fer col·laboracions amb altres professionals. Com el tema del sexe, nosaltres també toquem també el tema terapèutic, llavors estem oberts a molt tipus de col·laboradors, com per exemple fisioterapeutes del sòl pèlvic, també sexòlegs. En el tema doncs, de més d'oci i tal, doncs, també estem col·laborant doncs, amb un mag que fa màgia, amb gent que fa excursionisme, que fem l'aventura sex. Vam veure un espectacle de màgia eròtica i vam dir ostres, doncs això podria ser una bona idea per obrir-nos a un nou mercat, no? I llavors ens vam posar en contacte amb una empresa de tàper sex, que és La Carmanyola Picant, i vam dir, mira, doncs podríem fer una col·laboració i obrir-nos a un nou mercat, que seria tot el mercat del que és l'erotisme, i llavors combinar tot el que és un espectacle de màgia eròtica, que tens tot el bo de la màgia i tot el bo de tot el que comporta el riure amb una sexualitat i comprovar que la sexualitat la pots viure d'una altra manera. Per la Carmanyola. Un dels motors per sortir precisament d'aquesta crisi és la indústria. Avui coneixerem el gremi de fabricants de Sabadell que, amb més de 400 anys d'història, segueix defensant els interessos dels seus associats. Enguany, però, s'ha creat una fundació amb l'objectiu de formar i ajudar a la reindustrialització del país. El gremi de fabricants de Sabadell és un dels més antics de Catalunya. Fundat el 1559, els seus més de 400 anys d'història són el testimoni dels canvis socials, polítics i econòmics que ha vist la ciutat. Al segle XVI, a Catalunya es creen molts gremis, un per cada ofici, amb l'objectiu de regular el sector i garantir uns estàndards de qualitat. A Sabadell són els paraires qui decideixen unir-se. Els paraires són els que, ve del llatí, de parator lanae, el que prepara la llana, parar vol dir preparar en aquest sentit, el que prepara la llana, la selecciona, la fa cardar, la fa filar i després porta això en el teixidor perquè ho teixeixi. I una vegada s'ha teixit, això el paraire torna a fer-ho seu i acaba el teixit. El gremi de paraires conviu durant gairebé 3 segles a Sabadell amb el gremi de teixidors fins al segle XIX. Avui encara es conserven llibres de comptes d'aquella època fets amb paper de pasta de roba. A finals del segle XVIII passa a ser el gremi de fabricants. Després, la revolució industrial canvia les regles del joc i desregula l'activitat econòmica i, per tant, també els gremis. Mira que el gremi deixarà de ser gremi en aquest sentit que explicàvem abans. Mantindrà el nom, però ja no serà un gremi que, diríem, dongui mestratges. Se'n segueixen donant,
fins a mitjans del segle XIX, però de manera honorífica. Entre altres coses, perquè amb la revolució industrial ve l'estat liberal, i l'estat liberal aboleix els gremis. Com que aquest gremi tenia molt prestigi i venia de molt lluny i havia, diríem, tingut una funció molt positiva a l'antiga vila, quan Sabadell es transforma en una ciutat industrial, decideixen mantenir aquest nom. Però hi ha de gremi de fabricants. I es manté amb aquesta situació d'alegalitat fins al 1879. Llavors ja fan uns estatuts legals i amb aquests estatuts ja, però es diuen gremi de fabricants, mantenen el nom, i ja passen a ser una entitat legal. Però de gremi ja només en té el nom, el contingut que hi ha darrere d'aquest nom ja és una altra cosa, és una entitat patronal. Avui el gremi de fabricants de Sabadell segueix defensant els interessos dels associats, però ja no n'hi ha prou. El canvi en la mentalitat arriba també amb el primer president de la història que es dedica professionalment al seu càrrec. En aquest sentit, també s'ha creat una fundació per obrir-se a tot el sector industrial. Avui en dia ja no és suficient amb això. Avui en dia ja no és suficient simplement en defensar els interessos dels associats, sinó que el que estem centrats en fer és ajudar o acompanyar els empresaris per tal que les seves empreses siguin més competitives. I això com ho fem? Doncs ho fem aportant innovació, aportant projectes i aportant o promovent una mica el fet de que siguin més innovadors, que exportin més, en definitiva que siguin sobretot donant serveis de valor amb criteris d'eficiència, molta eficiència i de qualitat, que això és el que necessita avui en dia els nostres associats. La Fundació té un compromís amb la indústria en majúscules i ho fa des del convenciment de que per sortir-nos de la crisi ho hem de fer, evidentment, creixent, però amb un creixement que estigui basat en la creació de mà d'obra i aquesta creació, o sigui, creació d'ocupació, que només serà possible combinant adequadament la promoció d'una indústria manufacturera intensiva en mà d'obra juntament amb una indústria tecnològica més intensiva amb l'ús del progrés tècnic i científic. L'antiguitat a vegades és molt important. Sempre estem parlant d'innovar quan a vegades el que és important és veure què és el que no canvia. El Gremi de Fabricants és de l'any 1559, 455 anys d'història, que avalen una mica l'evolució del gremi. No? És una entitat que ha sabut adaptar-se en cada moment als canvis. I mira que ha plogut, no? Hi ha hagut escenaris molt més durs i molt més complicats que els actuals. Precisament per aquesta tradició històrica, potser tenim un bagatge que ens permet saber adaptar-nos a més als canvis que qualsevol altra associació més jove. No? El Gremi de Fabricants de Sabadell ha firmat recentment un acord amb l'UPC per fomentar els estudis d'enginyeria tèxtil. L'objectiu és ajudar a la reindustrialització del país a través de la formació humana i la innovació tecnològica. En els últims anys, l'esport santcugatenc també ha estat el destí de molts estrangers vinguts de diferents punts del món. El reportatge que us presentem mostra l'adaptació de dos esportistes ben diferents. Dues històries que comencen lluny del nostre país per trobar-se al Vallès Occidental, concretament a Sant Cugat. Catalunya ha estat tradicionalment una terra d'acollida. El clima, l'economia i la bona vida a la vora del Mediterrani han fet que el país tingui un alt nivell d'immigració. La ciutat de Sant Cugat no ha estat exempta d'això i el seu teixit esportiu ho ha vist de primera mà. A la zona esportiva Jaume Tubau hi trobem un exemple ben clar. Soy Camilo Esperanza, soy de Uruguay y soy el entrenador de Sant Cugat. Camilo Esperanza va arribar a Catalunya l'any 2005 i té relació amb Sant Cugat des de fa gairebé dos anys. Actualment seu a la banqueta al Sant Cugat Esport. Va deixar el seu país per venir amb la seva dona d'aquí i fins i tot va deixar el futbol, això sí, temporalment. Con el paso del tiempo uno no puede negar lo que es y con el paso del tiempo me empezó a picar el bicho del fútbol otra vez. Volví a jugar en categorías, sí, me fui a jugar a categorías regionales, porque era lo que me permitía un poco compatibilizar mi trabajo con el fútbol.
Després d'estar amb Esnou, Olesa, Penya Blaugrana, Sant Cugat i el Sanco, ja pot diferenciar entre el futbol d'allà i el d'aquí. El del seu país, segons ell, és molt més passional. I el futbol és quizás una herramienta de como para hacer deporte, para socializarse y forma parte, una parte más de la vida. No la parte más importante de la vida de tantas personas, como a lo mejor es en Uruguay. Tot i el canvi de vida, deixar part de la família, els amics i la seva cultura, un home de futbol, el que troba més a faltar de la seva terra, és precisament això, l'esport rei. Extraño, por ejemplo, y me siento un poquito más lejos de Uruguay cuando juega la selección. Cuando hay un partido importante y yo iba siempre al estadio y no poder estar ahí. Ahí sí que me da un poco de rabia no poder estar ahí. El canvi de país, però, sempre es fa més fàcil si el lloc on arribes té coses positives. I en aquest sentit, Camilo Esperanza és un enamorat de la seva terra d'acollida, on ho té tot a l'abast de la mà. En verano quiero playa, tengo playa. Un turista normal, una persona que no está acostumbrada a tener playa o va a las playas de Barcelona, ¿no? De la ciudad de Barcelona, y se queda maravillado. Nosotros no vamos a esas playas porque nos parece que ¿no? Y bueno, nos vamos a la Costa Brava, ¿me explico? Y que en invierno quiero ir a esquiar, tengo a 2 hores, hora y media. A l'altra banda de Sant Cugat, als camps d'hoquei herba del júnior, hi trobem un altre protagonista. Hello, I'm Stephanie Reardon, I'm from Australia and I play hockey at Junior FC. Riordan va arribar amb 26 anys des de les Antípodes a Sant Cugat per jugar a hoquei al júnior. Després d'una estada de 3 mesos, ara hi ha tornat per fer la temporada sencera. Després d'aquest temps, Riordan ja és capaç de diferenciar entre els dos hoqueis. A Austràlia entrenem només 2 cops a la setmana i juguem un partit. Aquí entrenem 3 o fins i tot 4 dies. Aquí hi ha molt més compromís. L'australiana entrena un equip de nens de 10 anys i el principal problema de la seva estada aquí és la comunicació. Els nens parlen en català i jo no entenc res de català. És difícil per mi i també per ells, pel fet d'haver de parlar en castellà. Riordan sap que l'esport d'elit té data de caducitat. No es veu entrenant i el que sí que té clar és el que vol fer quan acabi amb la seva carrera esportiva. Quan deixi l'hoquei vull treballar de bomber. No vull dedicar-me a entrenar. M'agrada molt jugar a hoquei, però no em vull dedicar a fer d'entrenadora i ho deixaré. En la seva segona etapa a Sant Cugat, Riordan millora una mica la comunicació i comença a entendre i parlar castellà. Entre tots se sent ajudada perquè l'equip li fa les coses més fàcils, però fora del camp i més enllà de la llengua, també reconeix que hi ha un xoc cultural entre el lloc d'on ve i on viu ara. Aquí la gent no fa plans. He de tenir molta paciència perquè aquí la gent no s'organitza. Va fent la seva vida de forma improvisada. Tot i això, Riordan considera els catalans gent molt agradable i li encanta l'atmosfera que es viu a Sant Cugat. Tot i queixar-se dels horaris i de la improvisació de la gent, l'australiana s'hi ha adaptat i també veu ja les coses més bones del ritme de vida català. La millor part del dia aquí és la nit. A Austràlia anem a dormir aviat i ens llevem aviat. Aquí, quan acabem l'entrenament al vespre, es poden fer coses. Dues persones que han començat una aventura per les nostres terres, que han deixat part de la seva vida al seu país per tornar a començar, temporalment o de forma indefinida, però amb un punt en comú, la seva passió per l'esport. Amb aquest reportatge posem el punt i final. Nosaltres tornarem la propera setmana amb més i millor. Que vagi bé.